I comencem la festa! Endavant, colla Sant Climent de Llobregat, vol ser ciutat gegantera! Gaudiu tots de la festa, als carrers de Sant Climent, aquest treball que hem fet per les vacances, ens hem de donar. Thank you.
I com dèiem, gegants centenaris, també tenim els de capellades des de la noia. Benvinguts. La vintena ciutat gegantera, l'any 2005. Benvinguts, capellades. Tenim ciutats geganteres del passat, tenim ciutats geganteres del futur, la propera, la 32a, que gaudirem el 2019. Benvinguts, Castellbisbal, benvinguts a Sant Climent. I en aquesta festa, en la festa de la ciutat gegantera, en la festa capdalt del món geganter, no hi podien faltar els gegants de l'agrupació de colles de geganters de Catalunya, en Treball i en Cultura, i els gegantons Pauet i Alegria, en Pau i l'Alegria. Benvinguts! Ben aviat tornaran a aparèixer per aquí la plaça per tal de donar-los la benvinguda i continuar amb els actes centrals. Tenim ganes que Sant Climent sigui proclamada ciutat gegantera de Catalunya.